Avui renovem la flama gràcies al compromís granític de la societat civil, l'autèntic motor d'un poble sempre produït. Un agraïment infinit a totes les entitats que el fan possible. La flama del país, que germana els països catalans, és un símbol d'esperança del futur. Ens demostra la capacitat del poble català d'unir-se en moments difícils i anar sempre endavant. Com el 1966, quan, malgrat la dictadura franquista, va arribar per primer cop al Principat de Catalunya. Enguany, davant el retorn de la injustícia autoritària i la suspensió de l'autogovern de Catalunya, seguim mostrant a Europa i al món l'anhel irrenunciable de viure en pau i llibertat. Empaltats de solidaritat i tendresa, som més conscients que mai que la causa contra Catalunya és una causa contra la democràcia, que el dret d'autodeterminació és un dret fonamental que ni la repressió ni la por s'abraçaran. Ens tenim els uns als altres, amb tanta força, determinació i coratge, que avui ja som un país millor. Com més foscor ens volen posar, més il·lusió tenim perquè la llum de la flama arribi a més i més gent. Per convertir entre iguals l'emoció del foc, la festa i la màgia de la nit de Sant Joan. La cultura sempre ha sigut una eina de transformació social. La cultura, amb ara ciutats, barris i pobles definits per una diversitat que ens enriqueix i ens fa més forts. D'un país que no demana per sinó per on volem anar plegats. Convençuts que si els infants estan junts a l'escola, romandran fins al carrer i units com a societat. Amb la plena convicció que el camí l'hem de fer junts si decidim el destí plegats. La maduresa i cohesió de la societat catalana ens són la millor garantia. Visca la flama del Canigó! Visca la cultura! Visca els països catalans! Visca! Jordi Cuixart, president de la Unió Cultural. Gràcies.